Les festes nadalenques arriben a Barcelona amb més de 600 activitats a tota la ciutat. El tret de sortida de la campanya, que aquest any s'ha titulat Junts fem Nadal, el marca l'encesa de llums d'aquest divendres a l'Avinguda de Gaudí i que també es farà com a novetat als principals eixos comercials de cada districte. Els Jardinets de Gràcia tornen a ubicar durant 10 dies la Fira Solidària de Nadal, que dobla el nombre de casetes i compta amb la participació de 34 entitats que vendran polseres per 3 euros per ajudar a finançar-se. Més important que en aquests dies de Nadal la gent que hagi de comprar coses també ho faci pensant en els altres i en aquest cas ajudi aquestes entitats que fan aquesta feina importantíssima d'inserció sociolaboral de col·lectius amb dificultats en molts casos. L'Ajuntament també participa en altres activitats solidàries com la recollida de joguines, els àpats en companyia o la promoció del voluntariat, entre altres. La pista de gel, per on l'any passat van passar 90.000 persones, torna a la plaça de Catalunya i per primera vegada s'hi faran accions per promocionar la candidatura olímpica dels Jocs d'hivern del 2026. Una altra de les novetats serà l'horari de la cavalcada de Reis, que començarà a 4:45, mitja hora abans de l'habitual, per facilitar la logística a les famílies i donar més temps als petits de la casa per anar a dormir ben d'hora. Com cada any no faltaran el concert de corals i de nadales, les fires tradicionals com la de Santa Llúcia o la Sagrada Família, els galets gegants o els 15 abets ubicats als districtes, al Portal de l'Àngel i a la plaça de Sant Jaume. L'Ajuntament el que fa és redoblar recursos, esforços municipals de tota mena per tirar endavant perquè la ciutat funcioni en uns dies especials, uns dies que volem que siguin que portin gent de fora, que portin doncs, vivesa als nostres carrers i que els nostres ciutadans puguin gaudir d'uns dies de solidaritat, de fraternitat i també, per què no, doncs, de riquesa per la nostra ciutat. Amb aquest objectiu, el govern municipal reforça els serveis de neteja, de seguretat i de mobilitat, sobretot a les zones comercials i el control de la venda ambulant. Tot per a facilitar l'activitat dels ciutadans durant unes festes de Nadal que finalitzaran el 7 de gener després dels actes de Reis.